Bueno, Marató de Sables és la prova reina, és la prova per etapa més dura que n'hi ha en aquests moments en el món. Bueno, són 250 quilòmetres que fas íntegrament pel desert del Marroc, en etapes d'entre 20 i 30 quilòmetres, i una d'elles és una de 82 quilòmetres. Sensacions d'estar corrent en un mar d'arena. Bueno, la veritat és que quan vaig anar jo vam patir prou calores, sobretot a mitjà de carrera, i per a mi una sensació única el córrer per ahir pel desert. Bueno, jo a Marató de Sables vaig anar el 2011 i vaig anar portant un projecte de sensibilització i de donar a conèixer una de les moltes malalties rares que hi ha, que era el síndrome de Rett. Sables és una prova d'autosuficiència i volíem fer un símil entre el deport de superació i el tema de la solidaritat en les malalties i l'unir l'esforç que es fa un corrent pel desert en l'esforç que fa diari qualsevol malalt o familiar d'algun malalt d'alguna de les malalties rares. Una prova realment extrema, que vaig preparat, a banda de físicament, perquè crec que aquestes proves tots anem preparats físicament, que vaig preparat molt psicològicament, perquè en molts moments de la prova va trobar-se soles i tindrà que tirar molt de cap. I bueno, sobretot que vaig a disfrutar-la i que se ho passi tot el bé possible i que intente fer la major part d'amics, perquè aquests amics són els que li poden treure de més d'un apur.